Ahora que vamos a escuchar y a conocer un poco el proyecto en formato íntimo, es saber cómo definiríais vosotros el últim europeu. Jo penso sobretot que l'últim europeu el que intenta transmetre és un poc les vivències i les experiències que han tingut tant Rafa com jo a l'estranger i tot això ens ha portat al final a madurar el projecte tant en Barcelona jo com ell en València i per tant se nota, jo crec que es nota molt les cançons que hem tret en l'estranger, com és ell en República Txeca i jo a Polònia, i quan ja hem tornat així i hem posat en comú totes les idees, han eixit nous temes que realment representen una evolució de les experiències aquestes que hem vingut. Per tant, sobretot jo crec que és l'experiència i les aventures que hem viscut. Naus espacials y altres objectos para identificar. ¿Sois muy de Cuarto Milenio o, sí, o habéis tenido experiencias paranormales en el centro de Europa? Sí. Hi ha afició a este tema. Sí. El títol de l'àlbum es basa un poc en els altres objectes per identificar realment que són totes les cançons, no? És a dir, com anem a unar tot el conjunt de cançons en un únic àlbum. Hi ha una cançó que representa el punt de partida, que és Aeronaus la casa, fent un poc homenatge al nostre cognom, i aquesta cançó parla de que comença l'aventura, comença el viatge i la nau va despegar. La nau despega i es troba un cosmos ple d'objectes que són totes les cançons que hem anat composant aquests 2 anys enrere. I aquesta és la unió, naus espacials i altres objectes per identificar que esperem que el públic identifiqui a l'hora d'escoltar el disc. Del vent, muntanya amunt, muntanya baix, no s'ha negat un verge, sembla un cristall fet de corat. Enrossarem molt suaument, molt subtilment, molt suaument, i podran vindre un fullet, però el temps no marcarà. Llançar cançons que no explicaven, creuant els cors amb la mirada i passejar